Els dubtes legals encara existeixen. Saben que vaya a haver una iniciativa per algun govern autonòmic que finalment els TSJ van fer de caure, després el Tribunal Suprem va fer una sentència, però que adossa massa la solució a la situació pandèmica. I en aquest cas, clar, nosaltres ens agradaria que hi haguera la màxima seguretat jurídica i que no tinguera que avaluar-se exactament d'acord amb com se situa la pandèmia. No? És a dir, el que vol utilitzar-se el certificat és per tal de garantir la màxima normalitat possible. En aquest sentit s'estan produint distintes reunions amb el sector de l'oci i també amb el sector dels festivals per tal de poder aconseguir que tant el sector de l'oci com els festivals puguin desenvolupar-se amb tota normalitat. Això és el que volem, però han de ser espais segurs, garantint a tots els ciutadans i ciutadans que vagin als festivals o a l'oci nocturn la màxima seguretat. I en això, si no tenim un paraigües legal, almenys hem de tindre un compromís, al nostre parer, clar, per part de tots els operadors. En aquests moments el que s'està fent és vacunant a aquelles persones que s'ha determinat que tenen algun tipus de vulnerabilitat major. Això no vol dir que si finalment s'acorda el que a totes les persones en principi seria major de 65 anys, s'avaluaran totes les possibilitats. Potser no fa falta obrir ja tots els centres que hi havien, però si hi ha que suplementar algun centre, així no se farà, com pertoca. Igual com ara, també se continua actuant en espais determinats, com les universitats o com altres esdeveniments, que volem tornar a situar la vacunació com un element clau, perquè ho és.